Soc Isabel i avui us comentaré Criatura dolcíssima. El poema que vaig a comentar pertany al poemari Escrit per al silenci, publicat en 1954. I ara procediré en recitar el poema. No sé si m'estimaves, t'estimava i això era tot, i això era prou, i els dies obraven per a mi racons tendríssims. T'estimava amb les hores i amb el somni, i et cantava, i passaves, i el bril queia. I et sabia macar meravellada. Sí, t'estimava lentament i sorda, com s'estimen les coses marcessibles, com s'aprèn l'idioma de l'absència. A veure, podem veure clarament que en aquest poema el tema principal és l'estima que sent el jo poètic cap a la seva amada, i que no se sap si la seva amada li correspon o no, però el podem veure per la sèrie de repeticions del verb estimar. O sigui, quantes vegades es repeteix el verb estimar? Es repeteix 5 vegades en un poema de 9 versos. També, per altra part, també ens comenta l'abril, el mes abril, la primavera. És molt normal que que estigui enamorat en aquesta estació. També podem veure que el jo poètic es dirigeix a la seva amant, a la destinatària, es dirigeix a ella, i el podem veure perquè el pronom et es repeteix, en tot el poema, és molt vigent en tot el poema. Per exemple, et cantava, t'estimava, és molt vigent en tot el poema. Per altra part, també el jo poètic li explica tot el que aquest amor, aquesta posició li obligava a fer. El jo poètic sempre estava recordant de la seva amada, l'estimava per el dia, per la nit, mentre dormia, també li cantava, estava embobat amb ella, fascinat. I en resum, per a ell, ella era el seu centre del món, perquè era l'única que li havia fet fer sentir aquests sentiments de tendresa i dolçor. Però no sé perquè ella no l'escolta. Sí, ella és sorda, no? O vegeu, no? En el verset diu que és sorda, dorsa a la seva passió. Ara jo em pregunte, no l'escolta perquè no pot o perquè no vol? No sé. Ara el deixo. Ell, també podem veure que ell la vol amb l'intensitat que es té per allò que no perviu, que no perdura per a sempre, perquè la seva frescor, la seva essència no estarà sempre, no existirà per a sempre. Clar, i ara ho veig, en l'últim vers, la pista és de l'últim vers perquè l'estima de la mateixa forma que l'idolatra a la persona absent. És com si l'estima tant com si la persona que està absent, que no està, com si no estiguera. I després de fer aquest breu comentari, moltes gràcies per haver-me escoltat i adeu.